gravado. Ok. Volta para o segundo, não fica mais. Ah, vale, repetimos. Um nome. Que vídeo é esse aqui? É que vídeo va per la senyora que està a les 9 del matí a Barcelona mirant-me. Mirant-me. Sí. Ja m'he dit com s'ha de fer, eh? Lleig el ferro. Ara ja! Ara he de demostrar.